I a per totes, no passa res si perdem, anem a per totes. No, vale? Sí? Vinga. Sí? Un any més i ja en van set de Pantera Esports, la trobada multiesportiva per gais i lesbianes més important del sud d'Europa que se celebra aquest cap de setmana. A les Corts, desenes de noies han competit en el torneig de futbol sala femení. Hay distintos equipos de aquí de Barcelona, mayormente, ¿vale? Es un torneo abierto, ¿vale? A cualquiera que quiera participar de manera individual o en equipo. Entonces, dependiendo de la cantidad de gente apuntada, pues normalmente entre 5 y 10 equipos es cada año más o menos los que participan. És perfecte perquè fas esport, a part és amb gent que tens doncs, coses similars, tens temes en comú i passes una bona estona, és estiu, és dissabte, o sigui que tot és perfecte. Però el futbol sala és només un dels tornejos al Pantera Esports, que és més que un esdeveniment esportiu. En total són 10 esports, entre els quals també hi ha el de voleibol, un dels que més participants congrega, tant de Barcelona com de fora. Llavors Barcelona és un aconteixement que hi ha molta sol·licitud per jugar, o sigui que hem hagut de duplicar l'aforament que teníem, no? la quantitat d'esportistes que s'han apuntat a vòlei. L'intercanvi d'experiències en esdeveniments similars a altres llocs és segurament la millor manera per donar a conèixer les Panteres grogues. Nosaltres ja normalment anem als de Panteres, a Madrid, a París, a Londres també hem anat, a Berlín. Llavors, quan viatges, ja et fas una miqueta de propaganda, no?, de Panteres. I llavors sempre dius quines dates es farà la competició i quan podran ells venir. Hi ha molta gent doncs, que ofereix la seva casa per la seva una habitació perquè l'allotjament sigui més econòmic. En total participen al Pantera Esports unes 700 persones, que amb la ciutat i l'estiu com a reclams, l'organització espera augmentar en els pròxims anys.